Esta setmana des del programa La Banqueta hem decidit visitar els amics de l'Hospital Quirón de València per a realitzar-nos, per a sotmetre'ns a una prova d'esforç. Ja diguérem la setmana passada en el programa La Banqueta que és important, sobretot els esportistes amateurs, saber que estem en condicions, que el nostre cor està perfecte per a poder practicar esport d'una manera segura i sobretot que siga d'allò més saludable. I per a parlar d'esta prova d'esforç que de seguida vaig a sotmetre'm, que millor que una de les persones que més en sap d'aquestes situacions, com és el doctor Antonio Giner, al qual hi anem a saludar. Doctor Giner, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Doctor Giner, sempre ho hem parlat, no? És important que la gent amateur que practica esport ho faci d'una manera segura, no? Per ficar un paral·lelisme, per posar-ne un exemple, quan un cotxe eix a pista a competir, els mecànics el deixen perfecte i amb la garantia de que el cotxe està a punt. Per què és important que l'esportista se faci una prova d'esforç, per exemple? Una de les premisses importants antes de fer esport és conèixer la persona, com és. Quines qualitats tenim, quin estat de salut tenim, si realment l'esport que s'han proposat dur a terme, si va ser córrer, anar en bicicleta, és realment l'esport que nosaltres estem preparats per fer-lo i sobretot les condicions de salut que siguin les adequades per poder dur a terme. Que igual ens agrada practicar un esport, però aquest esport concret no és el més aconsellable per a nosaltres i hem de buscar un altre, no? A millor una persona no té qualitats per córrer, però a millor ell vol córrer. Entonces hi ha que buscar sempre que puga córrer, sempre quan l'estat de salut siga el idòneo. Però que n'hi ha altres opcions, altres tipus d'esports que millor li van anar bé. Això en quant a nivell general. I després, sobretot, com tu has dit, és la revisió realment del cos del ser humà, de l'estat del seu cor, del seu pulmó, el que puga adequar-se a aquesta intensitat de treball que vulgui fer, tant si està mantenint com si està ja entrenant temps i ja està entrenant a un nivell alt. Avui en dia allò del running, eixir a córrer, inclús a la bicicleta, a la muntanya, als trails, està a l'ordre del dia. És moltíssima la gent que ho fa d'una manera totalment amateur, no? Esta gent deuria, este esportista, cadascun d'ells deurien tindre un control, no? Hi ha molta gent que no ho fa i realment és un risc important per a la salut de la persona. Un risc important. Nosaltres recomanem que tots els que fan esport, bueno, en teoria tota la gent que fa qualsevol activitat que li puja la freqüència cardíaca, que faci que el cor treballi més, que faci que el pulmó treballi més, i la persona té que revisar que aquests òrgans funcionin bé. Això tots de base. Entonces, com a poc, tots els que estan corrent avui a ràdio, tots els que estan fent qualsevol tipus d'esport, deuen de fer-se una prova i veure que estan bé de salut. Després, per supost, hi ha que anar revisant perquè no és que sigui una prova que dure ja eternament, o sigui que t'has que fer de forma periòdica. Quan ens fem una prova d'esforç, què és el que ens diu exactament? Quina informació, quines dades traiem d'aquesta prova d'esforç? Primer, i insistint, dona una visió molt objectiva de l'estat de salut teu, de l'estat de salut cardíaca, una fiabilitat d'un 85%, que és una fiabilitat que en medicina és molt alta. I després, a banda, en quant al teu estat de forma, i després, per explicar-te de quina forma el teu esport que tu vas a fer va ser el més adequat, el més saludable i al mateix temps el més eficient a l'hora si tu vols competir, perquè t'anem a ajudar també molt bé a nivell de com estàs, el teu estat a nivell aeròbic, el teu estat a nivell anaeròbic, el teu consum màxim d'oxigen, o sigui que sabem més o menys a on pots aplegar tu en cas de que la gent, que també és important que se veig a motivar quan fa esport, però també una motivació que siga dins d'on puga plegar. Bé, aquells que sigueu futbolers com jo, coneixereu tots al doctor Antonio Giner. Aquells que no ho sigueu tant, igual necessiteu que vos expliquem. Un dels metges més reconeguts a nivell nacional en quant a la medicina deportiva i a la traumatologia. Puc 20 anys en el València Club de Futbol i estic molt orgullós i content d'estar allí. Ara, coincidirem en xàtiva, se vegerem en el camp de futbol de la Murta acompanyant el València Mestalla. Suposo que això, vostè valencianista també de cor, no? Valencianista de cor al 100%, tota la vida. Ja executiu ja era valencianista. I així, este prestigiós Hospital Quirón també ja des de fa molt de temps. Molt de temps, així també pràcticament un poquet més de temps inclús. Bé, doctor, jo ja estic preparat. Estic un poc assustat, perquè jo fa un any i mesos vaig agarrar una suada del copón. Imagina que m'espera algo semblant. Vas a suar i a treballar, segur. Anem a per ella, anem allà. En Espanya es produeixen 200 morts sobtades a l'any per patologia cardíaca silent. La realització d'una prova d'esforç periòdica podria prevenir la major part d'elles, d'ací la seva importància.
Abans de l'inici es mesura la grassa corporal, les articulacions com el genoll o el colze i els músculs. Es rasuren les parts on es disposen els electrodes, es col·loca una samarreta i la careta, es pren la tensió i Enrique Pacheco ja està preparat per començar. Els aparells d'última generació permeten un més que fiable diagnòstic. Estem fent ara en aquests moments 2 monitors, mentre Enric està fent en aquest moment caminant ràpid, després ja anirem augmentant-li la intensitat del treball fins que acabarà corrent a una velocitat ja important. Hem intentat mantenir en el seu cas la pendent, el protocol que li hem adequat a ell és un protocol de gent ja que sabem que està treballant, que du un ritme d'entrenament bo. Quan vulguis, Enric, a partir d'ara, si vols ja vas tratant un pelín que aniràs més còmode. Així tenim en aquest monitor tenim tot el registre cardíac en aquest moment mentre s'està corrent. Així tenim totes les pulsacions que va tenint, cada una d'elles de forma detallada. Així se va fent una medició de cada 3 o 4, una medició real en tot moment, de forma dinàmica de lo que és l'electrocardiograma. Així anem medint també aquesta fracció d'àcid electro, que és l'ST, que ens diu de forma indirecta si aplega prou oxigen o no a nivell cardíac. En gent que tinguera millor algunes coronàries un poc més estretes, ST variaria i nosaltres estem medint-lo en la prova l'avantatge que se va medint de forma continuada. Tenim la freqüència cardíaca, per supost, la tensió i això són altres mesures que se van tenint de totes les ondes d'electro per veure que està tot dins de la normalitat, que no hi ha cap tipus de problema. I molt important veure que arrítmic. Tots coneixem les arrítmies que apareixen en esportistes que són causa de mort súbita i que moltes voltes en aquestes proves ja pots veure que poden aparèixer. En el cas d'Enric i de caixa de majoria està bé, però hi ha un percentatge que no està bé i gràcies a aquesta prova podem detectar-ho. Per això la importància de fer aquest tipus de proves en gent que practica esport. En el monitor de la dreta tenim tot el registre funcional de la prova, diguem tota la banda fisiològica del treball que està fent. Així tenim el temps que du, ara du 6 minuts 20 segons de prova, la velocitat, el grau dependent i això és el consum màxim d'oxigen que ens orientarà a banda a conèixer un poc a quin nivell o com està treballant. Si de l'any passat enguany el consum màxim ha millorat, doncs sabem que està treballant bé i després també sabem un poquet el tipus de capacitat aeròbica, la capacitat que té una persona per fer un treball de resistència. Aquí tenim consum d'oxigen, producció de carboni i la relació oxigen-carboni. Ell ara està treballant d'una forma aeròbica, està treballant fent un treball suau, podria parlar, pot concentrar-se, l'oxigen està per damunt del carbònic, per això se diu zona aeròbica de l'exercici, i aplegarà un punt que serà d'un grau aeròbic, que si el movem perfectament, i que ja m'aprendrà a retindre un poc més de carbònic i a baixar un poquet, la relació carbònic-oxigen augmentarà a favor del carbònic. Estarem ja en la zona anaeròbica, el treball serà més intens. I després al mateix temps anem medint també les respiracions que va fent per minut, perquè això és clar, quan tu vas còmode, estàs respirant de la forma aeròbica, tens un ritme respiratori còmode. Quan ja augmenta el treball físic, ja la respiració és molt més important. I també canvia el volum d'aigua, no sols la freqüència respiratòria, que és això que tenim així, sinó també el volum. Al mateix temps anem també medint de forma continuada el volum expirat per minut, la quantitat, la velocitat d'entrada i eixida de l'aire en el seu cos. Ara estem en 156 pulsacions, mantén un treball cardíac estupendo, sense cap problema, i a nivell de treball metabòlic, a nivell energètic, està funcionant perfectament. I després de l'esforç, valga la redundància, realitzat per Pacheco, així tenim els resultats. Ja avancem que positius, millorant inclús la prova realitzada l'any passat.
Ha millorat inclús la prova que feu ja l'any passat, ha millorat tant a nivell de màxims, de la seva capacitat a nivell de treball, ha millorat moltíssim, i pressupost a nivell cardíac, així tot bé, que és la premissa bàsica per poder valorar tot l'altre. Una prova, per tant, beneficiosa, ja que ajuda a realitzar una activitat física segura i sense riscos, optimitzant a més els entrenaments dels esportistes habituals. Doctor, missió complida, no? Ho has fet molt bé, has estat molt bé, has fet una prova màxima i gràcies a Déu negativa en quant a patologia i confirma que dus entrenant cada volta més i que tens un nivell físic en aquest moment molt bo. Per tant, després de fer aquesta prova d'esforç, puc practicar qualsevol esport, òbviament, entrenant i preparant-se, però qualsevol esport, no? Totalment. Pots seguir practicant esport com estàs practicant i que a tu t'agrada més, la disciplina que tu elegisques. Pues doctor, per a nosaltres ha sigut un plaer estar avui en l'Hospital Quirón amb la seva companyia, fent aquesta prova d'esforç que òbviament recomanem, repetim, a tots els que practiquen esport, amateurs o professionals. Evidentment els professionals ja ho tindran obligat, no? La majoria de federacions i pels amateurs, per supost, totalment indicable. Pues ja sap que té la televisió comarcal per al que necessite i jo vull que acabar este reportatge dient que ho tinguin en compte. Aquells que practiqueu esport, és important fer-se una prova d'esforç. Quin millor lloc que l'Hospital Quirón i amb qui millor que amb el doctor Giner. Fins la pròxima.